El jutge número 2 de Barcelona desestima una nova petició de suspensió cautelar dels acords aprovats en el ple municipal en relació al procés de l'aigua. Aquest cop no ha estat acceptada la petició formulada per l'Associació d'Accionistes de Mina. D'aquesta manera, es dona plena efectivitat al que es va aprovar al ple del passat desembre. L'esponjament de Can Anglada enfila la tercera i darrera fase. Aquest darrer tram d'obres preveu l'expropiació i l'enderroc dels últims 4 blocs i els treballs de reurbanització de la zona. Els habitatges afectats són 80 i suposa el reallotjament de 36 famílies. Bona nit. El procés de l'aigua i aquesta nova fase de l'esponjament de Can Anglada ocuparan els primers minuts de l'informatiu vespre d'avui dilluns 24 d'abril, un dilluns en el que hem de lamentar la mort de Carles Feiner, conegut com a Negre, sociòleg i membre històric dels Minyons de Terrassa des dels inicis de la colla. Feiner, de 52 anys, havia estat cessat la setmana passada de les seves funcions d'assessor a la Diputació de Barcelona per Esquerra Republicana per unes presumptes amenaces a Juan Arza, de Societat Civil Catalana. La cerimònia de comiat està prevista per demà dimarts a la tarda al cementiri municipal. I en els esports veurem com el Terrassa Futbol Club ocupa ja llocs de play-off d'ascens després de derrotar el Vilassar de Mar per 2-0. En les properes 3 jornades, els agrencs hauran de defensar aquesta quarta posició. Diumenge tocarà visitar el Figueres sense David López ni Joel Canyaveras, sancionats per acumulació de targetes. Roses, llibres, bon temps i molta gent. Terrassa ha celebrat aquest diumenge la Diada de Sant Jordi amb sol i moltes ganes de regalar roses i llibres. A tot Catalunya, Nosaltres dos, de Xavier Bosch, ha estat el llibre més venut. En castellà, el més sol·licitat ha estat Pàtria, de Fernando Aramburu. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal van seguir des del Raval de Montserrat la jornada amb un programa especial ple d'entrevistes i connexions. Nova desestimació judicial i ja en són 3 de les peticions de suspensió cautelar dels acords municipals de finalització de la concessió atorgada a Mina, tal com va passar al gener i al març. Ara ha estat el jutjat número 2 de Barcelona el que ha desestimat la petició formulada per l'Associació d'Accionistes de Mina. Aquesta darrera desestimació dona plena efectivitat als acords del ple del mes de desembre de l'any passat, que incorporaven la pròrroga forçosa del servei i també la finalització del contracte de concessió de mina i la reversió de béns pel servei a l'Ajuntament. El regidor d'Aigua de l'Ajuntament de Terrassa, Alfredo Vega, ha manifestat en un comunicat que el fet que la justícia doni la raó al consistori amb aquesta desestimació de 3 peticions de suspensió i per 3 jutjats diferents demostra que l'Ajuntament està fent bé les coses i, a més, afegeix Vega, reforça la voluntat del consistori de recuperar la gestió pública de l'aigua. La tercera fase de l'esponjament de Can Anglada ja està en marxa. Aquest matí l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat han firmat el conveni que l'ha de fer possible. S'expropiaran i enderrocaran 4 blocs, 80 habitatges. La inversió superarà els 7 milions d'euros. Seva tercera i darrera fase. Aquest dilluns, Generalitat i Ajuntament han signat el conveni que ho ha de fer possible. Aquest darrer tram d'obres preveu l'expropiació i l'enderroc dels últims 4 blocs i els treballs de reurbanització de la zona. Els habitatges afectats són 80 i suposa el reallotjament de 36 famílies. Com en les anteriors fases, se n'encarregarà cas per cas l'Oficina Municipal de l'Esponjament de Can Anglada. La inversió prevista és de 7,5 milions d'euros. La primera part d'aquesta fase s'executarà entre aquest any i el que ve. La segona es perllongarà fins al 2019. Aquest esponjament el que significa és això: entra aire en el nostre barri, queden espais lliures i, a més, han de quedar vivendes dignes i persones que són meravelloses però que tenen dret també a un barri digne i amb una cohesió
que és el que en definitiva volem tots, bona convivència. Actuant sobre l'urbanisme, actuem doncs, sobre molts altres temes, sobre la seguretat, sobre l'entorn real de tots i cadascun de nosaltres. No? Per tant, avui, amb aquesta signatura d'aquest conveni, jo crec que en el fons el que ens estem és comprometent a una millora de qualitat de vida en el barri de Can Anglada i, per tant, a una millora del barri i del conjunt de Terrassa. Des que van començar les obres, tres edificis ja han anat a terra, dos més estan en fase d'execució i s'enderrocaran a finals del mes de juny. Un cop acabat tot el projecte urbanístic, nou blocs de pisos n'hauran resultat afectats, amb 184 habitatges i s'hauran reallotjat 90 famílies. El consistori té previst posar en marxa un procés participatiu per decidir els usos dels espais alliberats. La inversió total feta al nord del barri arribarà gairebé als 17 milions d'euros, finançats al 50% entre les dues administracions. Per cert que l'Ajuntament ha reclamat a la Generalitat una comissió per estudiar la rehabilitació i les ocupacions que es donen a la zona, en el marc de la Llei 4/2016 de mesures de protecció del dret a l'habitatge de les persones en risc d'exclusió residencial. Com els dèiem, hores abans de la Diada de Sant Jordi, els Minyons van comunicar la mort de Carles Fainé, més conegut com a Negre. Membre històric dels Malves, excap de colla i molt vinculat a Esquerra Republicana, Fainé havia estat cessat del seu càrrec a la Diputació la setmana passada. La cerimònia de comiat es farà demà a la tarda. Ha mort Carles Fainé Alonso, més conegut com a Negre, membre històric dels Minyons de Terrassa des dels inicis de la colla, sociòleg i estretament vinculat a Esquerra Republicana de Catalunya. La colla Malva va emetre un comunicat la tarda de dissabte donant a conèixer la mala notícia. Fainé, de 52 anys, havia estat cap de colla i president de Minyons en diverses etapes de la formació castellera. Fainé va ser cessat la setmana passada de les seves funcions d'assessor a la Diputació de Barcelona per Esquerra per unes presumptes amenaces a Juan Arza, de Societat Civil Catalana, i era un dels puntals de la secció local d'Esquerra de Terrassa. El grup municipal de la formació política en destaca en un altre comunicat de condol la capacitat de treball i visió de possibilitats en la recuperació de tradicions populars al nostre país i que va ajudar a portar la seva estimada colla Minyons a ser un dels referents del món casteller. Entre els anys 2007 i 2011, Fainé va ser coordinador de l'àrea d'acció social a l'Ajuntament de Terrassa, desenvolupant el Pla Local d'Inclusió Social, entre altres projectes. També va ser cap del Servei d'Empreses i Promoció Econòmica a l'Ajuntament de Santa Perpètua de la Mogoda del 2011 al 2016 i fins fa poc assessor tècnic a la Diputació. Diverses formacions i personalitats del món de la política i els castells han mostrat el seu condol a les xarxes socials. La cerimònia de comiat està prevista per aquest dimarts a les 3 de la tarda al cementiri municipal. RetailCat, l'organització empresarial que representa el sector del comerç i del retail a Catalunya, ha presentat al Parlament les seves esmenes a la nova llei del comerç, serveis i fires de Catalunya. Volen que hi quedi clar el model BID per la gestió dels eixos urbans compactes i que es reguli específicament el comerç en línia. En aquest sentit, reclamen que s'equipari la fiscalitat en la venda per internet a la venda física o que els 8 festius que fixa la Generalitat siguin els mateixos per tothom, excepte 2 dies que cada municipi podria escollir. RetailCat també vol introduir 2 noves temporades més de rebaixes, a més de les d'estiu i les d'hivern. Serien les de primavera i de tardor. Asseguren que al comerç li anirien bé per liquidar estocs de temporada. El Terrassa Futbol Club acumula la millor ratxa de victòries en el millor moment de la temporada. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. I aquest cop la víctima ha estat el Vilassar de Mar, no? Sí, sí, ha sigut la víctima el Vilassar de Mar. A més, el Terrassa sabia, abans de jugar el partit que havia fet el Sant Andreu, que era el seu rival més directe en la lluita per la quarta posició, sabia que havia empatat i si guanyava es posava en quarta posició i va... I ha passat. I ha passat, és a dir, va complir amb els pronòstics. A la jornada 6 va ser l'últim cop que vam veure el Terrassa en llocs de play-off d'ascens. N'han hagut de passar 29 per tornar a veure'l a la zona privilegiada de la classificació.
Els Agustín Vaques van fer ahir els deures i van sumar davant el Vilassar de Mar la cinquena victòria consecutiva. El triomf agarenc, combinat, com dèiem, amb l'empat del Sant Andreu, els atorga aquesta quarta posició. El Terrassa Futbol Club ja està en llocs de play-off d'ascens. La victòria d'aquest diumenge, la cinquena consecutiva, per 2-0 contra el Vilassar de Mar, combinada amb l'empat del Sant Andreu davant l'Europa, ha permès assaltar la quarta posició. Abans del partit, homenatge a Minyons de Terrassa i minut de silenci per la mort de Carles Fainer, expresident i excap de colla dels Malva. Tot i una primera gran ocasió de Joan Grassa als 5 minuts, els d'Agustín Vaques han sortit molt precipitats a la primera meitat, coneixedors de l'empat al Narcís Sala el dia abans. No han sabut desenvolupar el seu joc habitual ni tampoc materialitzar les jugades a pilota aturada, tal com havia passat la jornada anterior. Amb 0-0 s'ha arribat al descans. El segon temps no ha pogut començar millor per al Terrassa, que als 4 minuts ha vist com Omar feia un clar penal a Belillas. Grassa ha fet l'1-0. En els minuts posteriors, els agarencs han pogut sentenciar, però han estat desafortunats de cara a porteria. A més, Joel Canyaveres s'ha hagut de retirar lesionat. Tot i aquest hàndicap, el gol de la tranquil·litat ha arribat en el minut 83. Raillo, que havia substituït Grassa, ha fet el segon en una acció de murri. Nos ponemos en esa posición que llevamos persiguiendo toda la temporada, pero el mensaje ya no de hoy, sino de estas últimas 4 o 5 semanas, es que la euforia que entendemos que pueda haber fuera del vestuario, en el vestuario se tiene que convertir en confianza, sobre todo en confianza, en seguir haciendo las cosas como las estamos haciendo, en intentar mejorar día a día y bueno, y seguro que eso al final te puede llevar al premio que estamos buscando. La idea es intentar aguantarlo estas 3 semanas y poder disfrutar del primer objetivo que se había marcado el club. En les properes 3 jornades el Terrassa haurà de defensar aquesta quarta posició. Fins i tot pot treure-li la tercera al Vilafranca, a només 2 punts, després de la derrota dels vilafranquins a Castelldefels. Diumenge toca visitar el Figueres, sense David López ni Joel Canyaveres, sancionats per acumulació de targetes. Deixem el futbol perquè aquest migdia s'ha presentat a Terrassa la jornada de futbol femení que tindrà lloc el proper 1 de maig. La seu és el municipal de Camparellada. L'objectiu, com en les darreres edicions, no és un altre que promoure aquest esport entre les noies. Promoure l'esport rei entre les noies. Aquest és l'objectiu de la cinquena edició de la jornada de futbol femení de Terrassa. La iniciativa va néixer a nivell de la nostra ciutat fa 6 anys, però ja en la segona convocatòria es va ampliar a tot Catalunya. Un centenar de nenes i noies d'entre 6 i 14 anys es donaran cita el proper 1 de maig al Centre Municipal Camparellada. A nivell de tot Catalunya, en les anteriors edicions s'han registrat unes 3.000 jugadores. La jornada està organitzada per l'Ajuntament i la Federació Catalana de Futbol. I és que per les dues entitats, doncs, la igualtat de gènere en l'esport és un tema prioritari. I estem treballant perquè tant homes com dones tinguin les mateixes facilitats d'accés a totes les activitats esportives. El camp es dividirà en 10 estages, en 10 proves. Es faran els grups de nenes amb monitors qualificats que acompanyaran a les nenes en tot moment a ajudar-les a fer les proves i a fer els exercicis i acabarem amb partidets mini partidets de les nenes perquè totes puguin jugar una estona. La federació té registrades 1.000 fitxes de noies que practiquen futbol a la nostra ciutat. Són el 10% de les catalanes federades. Catalunya multiplica per 2 el nombre de fitxes de la segona comunitat d'Espanya, Andalusia, però l'objectiu és continuar treballant per arribar als nivells europeus i doblar el nombre de llicències en els propers anys. Les inscripcions i tota la informació i serveis que ofereix la federació a aquestes nenes, noies i dones es pot trobar al web futbolfemení.com. Dissabte va acabar la fase regular a la divisió d'honor masculina de waterpolo. En categoria masculina, el Terrassa va complir amb els pronòstics i va derrotar còmodament el Cué, el Rubí. Amb aquesta victòria, els de Dida Covacho acaben tercers. El seu rival als quarts de final del play-off pel títol serà el Sant Andreu. El primer partit de l'eliminatòria, el millor de 3, serà el 2 de maig a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa acaba tercer a la Lliga Regular de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo i s'enfrontarà al Club Natació Sant Andreu en la primera eliminatòria del play-off.
El conjunt de Didac Covacho va certificar aquest tercer lloc amb un magnífic partit contra el Club Natació Rubí, guanyant-lo per 5-12. Tot i jugar de visitant, el partit es va disputar a l'Àrea Olímpica de Terrassa. El Club Natació Terrassa va dominar en tot moment el derbi vallesà, però no el va poder sentenciar fins a la segona meitat. Els dos primers períodes els va guanyar per la mínima, 1-2 i 2-3, gràcies a l'encert en atac de Ricard Alarcón, Jordi Pérez, Álvaro Granados i Agustí Pericas. A la represa, la natació va sentenciar amb un parcial de 0-3, un cop que noquejava el Rubí i el deixava sense opcions de reaccionar en l'últim quart, que també va ser per als visitants 2-4. Érem conscients que érem nosaltres, només érem nosaltres, depenia de nosaltres, no havíem d'estar pendents del que feia el Mataró i jo crec que nosaltres hem fet el partit seriós que tocava. No? Érem conscients que ens costaria, que no seria un partit fàcil, perquè el Rubí no baixaria els braços. Ell sabia que era un tot o res i ell ho ha intentat, però nosaltres jo crec que hem estat molt ordenats en defensa i després, a poc a poc, en atac, doncs hem anat amb la nostra sortida al contraatac, que crec que a poc hem anat trencant el partit. El Natació Terrassa, que té el factor piscina a favor, disputarà el primer partit de quarts de final el dimarts 2 de maig a 8:45 del vespre. Passarà el millor de 3 partits. El Rubí, per la seva banda, baixa de categoria en acabar últim de la Lliga regular. I en categoria femenina, el Club Natació Terrassa s'ha quedat a les portes de jugar al play-off pel títol. El conjunt de Xavi Pérez havia de guanyar l'últim partit de la fase regular contra el Mediterrani per més de 3 gols de diferència i esperar que el Moscardó no s'emportés el triomf de Rubí. Les agrenques van complir, però les madrilenyes també van aconseguir els 3 punts. El Club Natació Terrassa li ha anat del canto d'un duro classificar-se per primera vegada a la seva història per als play-off pel títol, o el que és el mateix, li ha anat d'un gol. Per cada quart necessitava guanyar per més de 3 gols el Club Esportiu Mediterrani. Ho va fer 14-8. I d'altra banda, el Madrid Moscardó no podia guanyar la piscina del Rubí. Aquesta segona premissa, però, se'n van en orris gràcies a una remuntada agònica de les madrilenyes als últims instants de partit, emportant-se els 3 punts en un ajustat 9-10. A la piscina de l'Àrea Olímpica, el Natació va fer el que havia de fer, guanyar amb solvència en un dels millors partits de la temporada de l'equip de Xavi Pérez, que ha acabat pletòric de forma. Les agarenques van tenir un inici fulgurant i el primer quart ja guanyaven 4-1. Anna Roldán, que va acabar amb 4 gols, i Noelia Mora amb 5, comandaven les operacions en atac. El Mediterrani va reaccionar al segon quart i no va deixar que l'avantatge s'ampliés. A la represa, el Natació rematava la feina amb un nou festival golejador, 5-1. Xavi Pérez, tot i no aconseguir la quarta plaça, estava molt satisfet. És el primer cop que el Club Natació Terrassa es classifica 5è a la divisió d'honor femenina. Estic molt content amb la temporada que hem fet, sobretot amb aquest últim partit. Crec que hem acabat fent el millor partit de la temporada. Hem estat a un nivell altíssim, una concentració molt alta i a més hem tingut una afició brutal que ens ha estat donant suport tota l'estona i és d'agrair. Hem de seguir treballant, ara no... O sigui, deixem aquesta temporada i hem de ja agafar aire, descansar, preparar el juvenil, que és el que tenim més a prop, i seguir creixent per seguir millorant l'any que ve a buscar millorar aquesta 5ª posició, 5ª, per primera vegada. El Mataró, el Sant Andreu i el Madrid Moscardó són els 3 equips que intentaran fer-li pessigolles al Club Natació Sabadell en el play-off pel títol. I en hoquei herba es va disputar la penúltima jornada de la fase regular i amb 2 derbis locals en categoria masculina, l'Atlètic va derrotar 4-2 al Club Deportiu Terrassa, mentre que en femenina hi va haver repartiment de punts entre Gara i Club Deportiu Terrassa. El derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa ha estat el partit més destacat de la penúltima jornada a la divisió d'honor masculina. Els de Can Sales s'han imposat per 4-2 i encara aspiren al tercer lloc, que ocupa el Club de Campo, amb els mateixos 33 punts que els agarencs. Els de Dani Martín s'han avançat els 2 minuts, quan Albert Beltrán ha superat el porter visitant d'un forxut. El gol ha despertat un Terrassa que, tot i tenir la permanència assegurada, ha buscat el triomf. Pep Rimbau, en una gran acció col·lectiva, ha empatat, però Joan Tarrés ha fet el 2-1 abans del descans. A la represa, Santi Ibáñez ha col·locat el 3-1, però Rimbau donaria emoció amb el segon gol del conjunt de les Pedritxes. Pol Parrilla, a 3 minuts per al final, ha fet el 4-2. El Club Egara, per la seva banda, ha guanyat 1-2 al Complutense i s'assegura el segon lloc de la classificació. En categoria femenina, derbi també al Pla de Bonaire entre Egara i Club Deportiu Terrassa, amb repartiment de punts després de l'1-1 final. Ana Fito, a la sortida d'un córner, ha neutralitzat el gol de les visitants, obra de Marta Folk.
El Club Deportiu Terrassa, a qui l'han anul·lat un gol en l'últim quart, ha tingut més opcions d'emportar-se la victòria. Almenys des d'aquí la banda era golaç, és una llàstima. Els àrbitres demanen que no parlem d'ells i que els ajudem amb tot. Nosaltres des d'aquí intentem pues, no dir res i anar a favor d'ells, però clar, quan arribes aquí i et trobes àrbitres que potser per nivell de divisió d'honor pues, no sé si estan encara preparats, hòstia, et sap greu. El Terrassa ha empezado a jugar bastante bien los primeros dos cuartos. Nosotros hemos empezado con una marcha muy baja y lo hablamos en la media parte. Creo que lo supimos subir en los últimos dos cuartos y he pedido a las chicas que a partir de ahora queremos ver un Legarra que juegue un partido completo como hemos visto en los últimos cuartos. Legarra defensarà la quarta posició en la darrera jornada quan visiti el Complutense. El Club Deportiu Terrassa, setè, encara pot aspirar a treure-li el sisè lloc al Polo. Qui s'ha complicat la permanència és l'Atlètic, que ha perdut 2-0 a Sant Sebastià i ha vist com el Pozuelo s'imposava per 1-2 al Jolaseta. Les d'Andreu Enric ocupen de nou l'últim lloc, que condueix al descens directe. Evitar-ho passa per guanyar o empatar diumenge a Can Sales davant el Jolaseta i evitar que les madrilenyes no puntuïn amb el júnior. Doncs atenció a aquest partit del diumenge a Can Sales entre l'Atlètic femení i el Jolaseta perquè s'estan jugant aquesta permanència i, com dèiem, han de guanyar o fer millor resultat del que pugui fer el Pozuelo contra el júnior. Ho veurem, Joan. Demà tenim més esports, com sempre, amb el Sant Cristóbal, que s'ha desinflat una miqueta, no? Ha sortit dels jocs de promoció d'ascens, però ha estat molt a prop la segona posició. Demà ho expliquem. Demà ho expliquem. Gràcies, Joan, i ens veiem divendres. Molt bé. Adéu. Sant Jordi assolellat i amb molt d'ambient pels carrers de Terrassa. La ciutat va viure ahir una diada fantàstica amb les tradicionals parades de llibres i roses. És habitual destacar els llibres més venuts cada 23 d'abril. Aquest any els de Xavier Bosch, Pilar Rahola, Jordi Basté i Carles Capdevila han estat els més sol·licitats també aquí a Terrassa. Terrassa ha celebrat aquest diumenge una diada de Sant Jordi esplèndida. El sol ha lluït des de primera hora del matí i la gent ha omplert de gom a gom els carrers a la recerca de roses i llibres. Rosa i libro. Sí. Ambos. Jo a ella i ella a mi. Ja hem fet la feina. Hem comprat la rosa, hem comprat els llibres pels nens i la veritat és que disfrutant perquè el dia acompanya, fa un sol espectacular. Ara anem pel tema. Els llibres jo ja els he comprat, ara anem de cara a les roses, que espero que siguin esplèndides. Som per les tres de casa, la meva dona i les dues més filles, per la meva fillola que avui fa els anys, i per la meva sogra. I knew that the guy buys the book and the girl buys the rose, and that's it. Yeah, I like it, it's nice. A lot of people. Els meus pares sí que han fet fidels, l'home, la rosa, la dona, el llibre, però com que jo em dic Georgina i és el meu sant, també m'ha tocat un llibre. Com cada any, Sant Jordi és el dia per excel·lència pel sector llibreter. La plaça Vella, el carrer Unió i molts carrers del centre han estat plens de parades de roses i llibres. Aquest any, la prèvia de dissabte ha portat un augment de vendes significatiu. Estem contents perquè està venint molta gent, perquè bueno, es nota que fa bon temps, que la gent tenia ganes d'un Sant Jordi sense pluja. Doncs s'ha anat molt bé, els companys que porten més anys han dit que de tot, de 10 anys, dels dies més forts, s'ha notat bastant que sigui diumenge i molt bé, molt content. Bueno, però s'ha sigut una bogeria des que hem començat a 3:15. No sabíem molt bé com funcionaria, perquè aquest Sant Jordi de dos dies és una cosa estranya, no sabíem com funcionaria, però la veritat que molt bé, la gent ha sortit al carrer avui diumenge, ha fet un dia molt bo. Els de Canal Terrassa vam seguir la diada des del Raval de Montserrat amb un programa especial amb convidats, entrevistes i connexions en directe. Feia anys que no teníem un Sant Jordi en diumenge i també que el dissabte no hi havia una prèvia. Avui ha estat un dia molt assolellat, ha fet fins i tot calor i ara, quan encara és mitja tarda, el centre continua ben ple de gent. Fins i tot ja tenim Cultura Popular omplint la plaça Vella de Terrassa. Sense ser el rànquing oficial, alguns dels llibres més venuts van ser aquests. Que s'ha venut moltíssim ha sigut Pàtria ha sigut molt bo. El més fort és el Basté. El Jordi Basté, que ja s'esperava. El Cavaller Floyd s'ha demanat bastant. El Jaume Cabré, que aquí, evidentment, és molt important. Així política, Gran Teranyina. Un del Carles Capdevila s'ha esgotat de seguida, la gent el buscava per tot arreu, a més, tothom preguntant on és el Carles Capdevila. Títols molt comercials, com l'Espinosa. La Rahola també ha sortit molt. D'infantil, que ha estat a la part d'infantil de Sinúcia, o que més s'ha venut ha sigut Els fantasmes no trucant a la porta. Entre roses de paper o roses de veritat, el cas és que Sant Jordi ha tornat a ser un dels dies més especials. Doncs tots aquells i aquelles que heu participat, aneu venint cap aquí.
L'asseguradora Mútua Terrassa ha celebrat aquest diumenge la Diada de Sant Jordi amb un taller de manualitats per a infants. Els assistents han après a fer roses de paper i també s'han regalat exemplars del llibre infantil de Mútua Terrassa. A les 7 de la tarda s'ha fet el sorteig d'un cap de setmana a PortAventura. Eva Pujol n'ha estat la guanyadora. Per 4 persones a PortAventura, una manyocent. La mort de Carles Feiner ha tenyit de dol la tradicional actuació castellera per Sant Jordi. Ahir diumenge a la tarda, Minyons i Castellers van actuar a la plaça Vella fent un darrer homenatge a Feiner. Els Malves van completar el 3 de 8, el 2 de 8 en folre, el 4 de 8 i el Pilar de 6, en una diada força trista per la colla garenca. Diada de Sant Jordi de dol a Terrassa. Després que dissabte se sabés la mort de Carles Feiner, Minyons i Castellers de Terrassa s'han unit a la plaça Vella per fer-li un homenatge amb una de les passions de Feiner, com eren els castells. Ha estat aquest diumenge a la tarda, amb el centre de la ciutat encara ple de gent que sortia als carrers per aprofitar les últimes hores de Sant Jordi. El Carles ha estat, per Minyons, ha estat la peça fonamental perquè Minyons sigui així. És la persona que ha estat més anys president, més anys cap de colla, és dels fundadors de la colla o dels que va començar la colla. Per nosaltres és una pèrdua inqualificable. I si Minyons són com són, molt en part és pel Carles. Carles Feiner era membre de la colla des dels seus inicis. Va ser-ne el cap de colla durant 9 temporades, algunes als anys 80, també en els anys 90, i les dues últimes, el 2005 i el 2006. També va ocupar el càrrec de president dels Minyons les temporades 96, 97 i 98. També agrair als Castells de Terrassa el seu pilar de dol al costat nostre. Això dona la idea de que el món casteller està unit. Hem rebut tot el món casteller està al costat nostre, però s'han posat a la nostra disposició pel que sigui, això és coordinadora, i això doncs, també és molt d'agrair. Les gralles de Minyons i Castellers han sonat aquest cop en homenatge a Carles Feiner. Mútua Terrassa ha celebrat Sant Jordi amb diversos actes de caire lúdic i social. Del conjunt destaca la representació teatral de La Martineta, amb text de Laia Albert, il·lustracions de Rita Culla. L'obra ha anat a càrrec dels alumnes de 5è de primària de l'Escola Lavet i ha comptat amb la dinamització d'Elisabet Carnicer. Just després, responsables de Mútua han explicat als participants la importància d'una bona higiene de mans perquè en prenguin consciència i ho facin correctament. En l'àmbit sanitari, aquesta és una pràctica intrínseca a la professió i que contribueix a evitar i prevenir infeccions relacionades amb l'atenció sanitària. Estareu més fresquets. La Biblioteca del Districte 4 celebra aquesta setmana el seu 10è aniversari. Aquest dissabte, una festa popular a la plaça de l'Assemblea de Catalunya ha donat el tret de sortida als actes de celebració. Durant tot el matí s'han fet activitats com ara una cercavila i una batucada a càrrec de Som Maurina o una xocolatada. El Club de Gent Gran de la Maurina ha fet una exhibició de sardanes, balls en línia i sevillanes. També hi ha hagut actuacions de teatre i circ de la mà de la companyia 8 i Tub d'Assaig 770. Els actes per celebrar aquests 10 anys de vida continuaran fins dissabte. Aquest dilluns a la tarda els més petits podran gaudir de l'espectacle per a nadons Aigua va, aigua ve. Demà dimarts es farà una conferència sobre Carmen de Bizet i el dimecres es presentarà el llibre Tintinaires de Catalunya amb una taula rodona posterior. I divendres a la tarda una festa jove tancarà a la celebració d'aquest 10è aniversari de la BD4. I a més de llibres i roses, aquest cap de setmana a Terrassa també s'ha omplert de música i titelles. La tercera edició del Festival Didó ha ofert espectacles, tallers, espais de joc a diversos indrets del centre de la ciutat. L'epicentre principal, però, ha estat el Vapor Gran. Tàndem entre música i l'art visual i escènic dels titelles. El Festival Didó ha arribat aquest cap de setmana a Terrassa per apropar un públic familiar al teatre representat per titelles, també anomenats objectes teatrals. L'organitzen els Amics de Música de Terrassa i el SEM, en col·laboració amb l'Ajuntament, i en destaquen el factor sorpresa dels espectacles per la gran varietat de gèneres dins del món titellaire. Hi ha tanta tipologia de titelles, titelles de taula, titelles de fil, titelles de guant, titella tradicional català com el que tindrem també demà al matí amb la companyia Guinyol Didó. L'objectiu doncs, és això, és a explotar al màxim tot el món titella per donar-lo a conèixer de la mà de la música en viu.
El Teatre Principal i el carrer Fontvella han acollit alguns espectacles. El Vapor Gran, però, ha estat l'espai principal escollit per desplegar activitats, muntatges teatrals i espais de joc. Tercer festival Didò, que aquest cop arriba amb 12 companyies catalanes, 4 de terrassenques i tot un espai dedicat als nens i nenes, ple de joguines i de titelles, que són les veritables protagonistes d'aquest festival. Estic sentint el conte que m'està explicant la Sofia. Pues molt bé, la primera vegada que el veig i la veritat que molt bé. El llop i els tres porquets. De que un llop arriba a les cases dels tres porquets. És com una titella gran que si aixeques una corda doncs es mou una cama, un braç. El que més m'ha agradat ha sigut això. El festival pren el nom de Didò, terrassenc nascut l'any 1880, que va esdevenir un dels titellaires més populars del segon terç del segle XX. És un terrassenc que va ser la primera meitat del segle passat, el segle XX, que va fer escola fins i tot, va viatjar a París, Londres, es va ser conegut per tot arreu, per tota Europa, i pensem que s'hauria de donar reconeixement i hem de partir d'aquests terrassencs il·lustres poc coneguts i fem una mica de memòria històrica cultural que encara falta recuperar molts grans personatges, no? Precisament amb aquesta voluntat de reconèixer els terrassencs i terrassenques que han donat valor a la cultura al llarg dels anys, el festival premiarà cada any a una personalitat en concret. El primer ha estat el titellaire i home de teatre, César Serrat. I ens acomiadem amb dues de les millors ballarines del moment. Les van poder veure dissabte a Terrassa, al Centre Cultural, presentant Deesses i Dimonis. Són Blanca Lee i Maria Alexandrova, que s'uneixen en aquesta peça per expressar el poder universal creatiu femení inspirat per les mitologies clàssiques i primitives. La trobada de dues estrelles de la dansa en una creació on es transformen en diableses o en divinitats benvolents per canviar el destí dels humans, sembrant el seu entorn força, alegria i energia. Us deixem, doncs, amb aquestes imatges, que acabin de passar. Una bona nit.